Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada doncs, amb motiu d'una activitat més en el marc no, d'aquest programa que tenim al Departament de Justícia, que és la gestió del coneixement, que té un valor des del punt de vista de la transversalitat que suposa i que és un programa que obliga a pensar molt, crec jo. La qual cosa això és mèrit del responsable del mateix, que és el Jesús Martínez, doncs que fa que les ments estiguin en constant moviment, ja sigui per les diferents activitats o a vegades, com avui, doncs amb la sort de tenir ponències, o ponents, millor dit, de primer nivell. Avui ens acompanya el Javier Martínez, doncs, que és persona que ens, bueno, jo crec que ens obrirà, ens farà qüestionar molts dels grans dubtes que tenim amb un element que avui en dia, doncs, a vegades, a mi personalment, m'ofega una mica, que és l'element indicador. Tot s'ha de valorar, tot ha de tenir un referent, tot ha de tenir una numeració, tot és numèric. Personalment crec que hi ha coses que no es poden mesurar. Els indicadors són necessaris, segurament són bàsics no?, per racionalitzar i guanyar en eficiència en tots els serveis públics, però hi ha àmbits que ens fa difícil a mi personalment veure fins a quin punt arriben els indicadors i això enllaçant-ho amb el món de la formació i de l'aprenentatge, a vegades també encara se'n fa més difícil. No? Quan parlem de la valoració d'una activitat formativa, doncs hi ha activitats formatives que segurament es poden valorar. Podem tenir indicadors per valorar les altres, se'n fa difícil no? que sigui així. Bueno, estic segur que podrà portar molt més el Javier que no pas, jo i us desitjo que tingueu doncs, una bona sessió, una bona jornada i us tinc que abandonar perquè tinc que anar corrents cap al Departament de Cultura que em toca avui, però si puc a la segona part que tindreu a les 11:30 és... doncs intentaré també incorporar-me amb vosaltres. Que tingueu bona jornada i dono la paraula al Javier, al Jesús, al Javier, endavant, vinga.